Molt bé, ja tinc la documentació. Tot perfecte. Anem a veure. Bé, llavors, què creus que pots aportar a la nostra empresa? Doncs jo sóc una persona molt eficient, amb una capacitat analítica molt elevada i també sóc molt empàtica per treballar en equips, crec que això és molt important. Perfeccionista, també, bastant perfeccionista. I tens fills? No. Però en vols tenir? Disculpi, però crec que aquesta pregunta no és pertinent en una entrevista. Potser en aquesta empresa sí que és pertinent. Doncs no m'agradaria treballar en aquesta empresa. A més, ha de saber que els permisos de paternitat i maternitat s'han igualat a 16 setmanes. Pel seu interès, A veure si això li pregunta un home. Apa, bon dia. Així va, exacte, ara, sí, molt bé. I saps què? Estaria molt bé, tal com estàs, si em pogués ensenyar una miqueta l'ombro per acabar d'equilibrar la imatge. Molt bé, perfecte, sí. Mira, i fes una cosa, si et descordes el botó t'anirà una mica millor, Però bueno, tu mateixa, si vols, baixa't una mica, sí, a veure... Molt bé, així més fresca, més atrevida, sí, i tant. A veure aquesta cara sensual, sí. Perfecte. Molt provocadora, ets una leona. Sí, m'has menjat la càmera, Sí, a veure això, el que feies amb els llavis abans, allò... Sí, espectacular, que ets molt bonics, t'han dit, no? Sí, bueno. Fes una cosa, el botonet aquell que et deia, acaba't de treure, si poguessis, més que res per acabar de... sí, per acabar de veure tal... Perdona, tio, què vols veure amb les tetes? Jo t'he demanat una sessió de fotos, Què passa, que vols fer una palla? Doncs mira, te'n vas solet, guapo, i no penso pagar una merda per aquesta sessió. Exagerat. Hola, si et pots presentar? Sí, sóc la Laura i tinc 27 anys. Molt bé, t'ho has preparat, tens el guió, oi? Sí. Molt bé, perfecte, mira. Ens interesses molt i el teu perfil és el que estàvem buscant. Ets una gordita però simpàtica i ens aniríes perfecte, així que quan vulguis pots començar. Perdona, has dit gordita però simpàtica? A veure, bueno, gordita, no he dit gorda, Així, una mica rellenita, una mica de la prota, la que surt de tant en tant, quan té un problema, saps? Ja, saps què passa? Si estigués gorda, preferiria que em diguessis gorda abans que gordita. 2, si aquesta és la definició d'un personatge és bastant deplorable. I 3, si aquests són els vostres estàndards, perquè jo no estic gorda, vol dir que vosaltres sou els culpables de la pressió estètica, dels trastorns alimenticis i d'un cànon de bellesa que no només és inassolible, sinó que, a part d'això, és molt allunyat de la realitat. I jo no en vull ser còmplice. Vale. Bueno, doncs res, llavors trec-lo de simpàtica. Sí, ho pots treure. Home, jo crec que és bona. Awesome, Sí?